després de d'aquesta sentència, doncs malauradament es va fer efectiva i es va consumar l'assassinat del nostre president. Ara llegirem un fragment en el que es relata els darrers minuts de la vida de Lluís Companys. Fragment amb els últims minuts de vida de Lluís Companys. Estret de vida i mort de Lluís Companys, de Josep Maria Bover. Amb aquestes, les primeres clarors del matí s'havien ensenyorit de la muntanya i del castell, quan uns números de la Guàrdia Civil van entrar en l'habitació on Companys, juntament amb el sacerdot, romania serè esperant la seva hora. Però el dia era inclement, inhòspit, i es pretenia una demora. Passaven els minuts i fou quan el president, més decidit que mai, es va adreçar a l'oficial, bo i preguntant en un gest, per què esperar? La resolució era presa i els guàrdies civils el van escortar mentre deixava la casa que li havia servit de presó. L'aire, més que fi, tallava com la fulla d'un ganivet en aquella matinada d'octubre. Van travessar el pati i el condemnat a mort va ser conduït i lliurat a l'oficial de l'exèrcit que comandava el piquet. Els passos de Companys eren greus, la mirada fixa a un firmament que s'anava aclarint a mesura que s'apuntava al sol. Res de res no li venia de nou d'aquella escena, per ell més que sabuda. Eren uns moments, uns segons, en què estava per damunt de tots els qui el voltaven i a què tots podia mirar de fit a fit. En aquells instants breus, brevíssims, era, més que no pas mai, l'home que creia en la seva terra, que tenia el sentit de la responsabilitat, que pensava en els ideals de sempre, uns ideals i uns sentiments que havia divulgat als quatre vents, d'una manera decidida i entusiasta. El president de Catalunya sabia que el matàvem precisament per això, i sabia, a més, quina cosa era perdre una batalla, però també dels qui, ensems, creuen en un triomf final de la veritat. Ja es trobava situat davant la paret on havien de rebotre algunes de les bales. Havia de morir als fossats de Santa Eulàlia, atès que els de Santa Helena eren reservats als revoltats del 18 de juliol. Portava un vestit gris clar, ha explicat un dels testimonis. A més del sacerdot, no hi faltaven els representants del rodín de repressió Bravo Montero, amb el seu capdavant, els de l'Auditoria Militar, la Guàrdia Civil. Li volien tapar els ulls i en un gest s'hi va negar. Així podria contemplar els rostres de tots. Per què privar-lo de la llum si la seva ànima, si tot ell estava amarat de claror? A mesura que transcorrien els segons, els instants, mentre el nerviosisme s'apoderava de l'oficial que dirigia el piquet i dels mateixos soldats, el rostre de Companys, en canvi, apareixia més serè, més clar, més ple de bondat que mai. És que no deixava de pensar en els seus, en el fill dissortat de qui continuava endurant la seva sort. És que no deixava de pensar en Catalunya. I és per això que al moment de sonar la descàrrega, boi alçant el braç, va poder pronunciar unes paraules d'acusació. Mateu a un home honrat! I encara aquestes altres afirmacions. Visca Catalunya! En escoltar-se els trets, es va sentir un crit de «Visca la República!», donat pel coronel Ricard, pres, com hem dit, en una de les cel·les del castell. Els trets van posar una nota tràgica en aquell matí de tardor, un dels tristos de la història de Catalunya. El cos de Companys va caure de costat, en una contracció, com si es resistís a deixar la vida. És quan hom
va veure que, d'una manera insospitada, les pantofles que portava mig posades se les havia apartat dels peus i ara tocaven terra catalana. Van ser pocs els trets que van anar adreçats al cos i va caure malferit. L'oficial que comandava el piquet s'hi va apropar per a disparar el tret de gràcia. Ho va fer amb el pols incert, trèmol, nerviós, mentre que Ensems li va treure el mocador blanc d'habitud portava l'americana i el va fer lliscar dissimuladament damunt la sang que ja li rajava i se'l va posar, sense ostentació, a la butxaca. Però l'escena, impensada, sorprenent, va tenir el seu delator, un capità de la Guàrdia Civil, i al cap de poc temps l'oficial va ser objecte d'un consell d'honor que el va separar de l'exèrcit. Allunyat dels seus antics companys, va marxar a l'estranger. Tot s'havia acabat, doncs, menys l'exemple que ja s'ha dit que si els homes passen, els màrtirs queden. Ara llegirem un poema en honor al president Companys. El president Companys, no digueu que ell és mort. No mor la losa, ni el gra de blat ni el roseret florit. Digueu només que el president reposa entre els braços materns amorosit. No digueu que ell és mort. La mort és cosa dels homes sense arrels en l'infinit. Digueu només que té la boca closa i la cançó de l'herba sobre el pit. No digueu que ell és mort. La mort seria perdre's en el no-res i aquell que un dia acaronà la pàtria amb el peu nu i es fa pols amb la terra que la ferra, no podem dir que és mort. Ell s'ha fet terra i aquesta terra ets tu i ets tu i ets tu. Ara, per tots aquells que no coneixen el contingut del certificat que van lliurar a la neta del senyor Companys, que és un test que no es mereix cap president de cap govern. El ministre de Justícia del Govern d'Espanya, havent quedat acreditat que don Lluís Companys i Jové va patir violència per raons polítiques i ideològiques, sent injustament condemnat a mort en compliment de la sentència imposada per un il·legítim Consell de Guerra, que es va desenvolupar sota l'acusació de delicte de rebel·lió i que va determinar la seva execució en moments dolorosos de la nostra història, i vist que don Lluís Companys i Jové té dret a obtenir la reparació moral que preveu la llei 52/2007 de 26 de desembre, mitjançant la qual la democràcia espanyola honra els qui van patir persecució o violència durant la Guerra Civil i la dictadura, expedeix a favor seu la present declaració de reparació i reconeixement personal, en virtut del que disposa el paràgraf primer de l'article 4 de la citada llei, Madrid, 16 de juliol de 2009.